catalana de la cultura i l'esport. Què tal? Bona tarda a tothom. Benvinguts i benvingudes a una nova edició de la Mirada del Colpis. Avui amb el Santi Barrentes i en Joan Massana, el control tècnic, i qui us parla, l'Aran Soler, sociòleg i col·legiat del Col·legi de Professionals de la Ciència Política i de la Sociologia de Catalunya. Des de l'estudi 1 de la Ràdio Catalana de la Cultura i de l'Esport, al 106.9 de la FM i també via streaming. Acabem de celebrar ahir, aquest diumenge, una nova diada de Sant Jordi. Com no podia ser d'una altra manera, volem parlar de llibres. De roses no, però de llibres sí, de roses també, però millor de llibres, perquè aquí de roses, si amuntarem moltes roses, potser encara ens faríem algun embolic. Avui entrevistarem el Toni Rodon, politòleg i professor de la Universitat Pompeu Fabra, autor del llibre Quan el teu veí és diferent, la relació entre la segregació i el capital social. Un estudi finançat per la Fundació Catalunya Europa en el marc de l'ajut de la recerca Llegat Pasqual Maragall 2020 amb la col·laboració de l'Ajuntament de Barcelona i la Generalitat de Catalunya. Un llibre que parla sobre la segregació i els seus efectes. Toni Rodon, bona tarda. Hola, bona tarda, què tal? Com estem? Bé, molt content d'estar aquí amb tots vosaltres. Ahir va ser el dia dels llibres i de les roses. Sí, no sé sí, si sí. Vas firmar molts perquè tu n'has fet un... No, ui, no crec que ningú vulgui comprar aquest llibre. Segur que sí. Que d'altra banda tampoc es ven, per tant és complicat comprar-lo. No, això és més que un llibre. Un estudi, no? És un estudi acadèmic que els oients doncs, poden descarregar-se si estan interessats a la pàgina web de la Fundació Catalunya Europa i a més, doncs, si els demanen, molt probablement els n'enviïn un. O també poden anar a buscar un per la seu, la fantàstica seu que tenen a la ciutat de Barcelona. Com sorgeix la idea de fer aquest llibre, de fer aquest estudi? Bé, la veritat és que podríem dir que el llibre té un origen més que ve del passat i un altre origen més immediat. No? L'origen del passat és, en certa manera, l'interès que des de fa anys he tingut per l'espai. L'espai així, no l'espai del planeta Terra, de fora del planeta físic, Terra, no? L'espai físic del nostre entorn. No? Que és que, en general, això de fet ho explico al llibre, eh? Quan, per exemple, algú va amb tren o va amb transport públic o es mou per la ciutat, per les zones metropolitanes, en funció d'on estàs, doncs, veus persones diferents, no? Te n'adones doncs, que si te'n vas a un barri concret, veus un tipus de perfil. Si te'n vas a una zona concreta de la ciutat, doncs veus un altre tipus de perfil. Com una alineació de gent, no? Sí, i aleshores hi ha com una mena de xocs, no? Que vas veient, no? De persones, perfils diferents de gent en funció d'allà on ets, no? De fet, aquests, i ara en parlem si et sembla una miqueta més, però de fet aquesta alineació o aquesta realització de que existeixen en realitats diferents en funció de l'espai, en el fons també es produeix fins i tot sense moure'ns de casa o sense moure'ns de l'espai on som, no? Si jo us dic doncs, que avui a la tarda me'n vaig a algun lloc concret de Barcelona i després us en dic un altre, en funció del nom que us digui, ja en el cap s'activen doncs, tota mena del que se'n diuen estereotips i d'idees, no? Que a vegades van associats doncs, amb estereotips com poden ser doncs, aquell lloc és pijo, o aquell lloc és perillós, o aquell altre lloc és de hipsters, o aquell altre lloc és de... afegim-hi l'adjectiu que tinguem, no? Llavors, aquest gran interès que quedava en el meu cap com a curiositat, en el més recentment vaig aprendre que es deia segregació en termes acadèmics i a l'estudiar la literatura especialitzada sobre la qüestió me'n vaig adonar que la segregació s'associa a molts temes, no? Per exemple, aquells llocs més segregats, doncs, hi trobem gent que té una salut física doncs pitjor, no? O que la gent viu més en llocs, per exemple, l'esperança de vida a Barcelona és molt diferent en funció d'on estiguis, no? O del barri en què estiguis, no? Del barri on siguis o d'allà on visquis, no? I el mateix amb diferents tipus d'explicacions o de coses a estudiar, no? I, al meu entendre, faltava un buit en la literatura especialitzada, en l'acadèmia, que era estudiar, doncs, si l'espai on vius, et formes, interactues, etc,
té un efecte també amb el que se'n diu el capital social, que és aquesta idea doncs, de participar en política, de l'interès per la política, de la sensació que pots canviar les coses, etc. I bé, una mica es van unir aquesta curiositat a llarg termini més aquesta qüestió a curt termini i vaig tenir la sort de guanyar el projecte a la Fundació Catalunya Europa i, per tant, vaig dir doncs, que millor que ara doncs, per començar a fer aquest estudi. I tant. I a l'estudi, què vol transmetre el lector o lectora? Quina és la idea principal? Bé, hi ha moltes idees, però essencialment a mi m'agrada resumir-ho d'una manera que és que, i pot semblar òbvia, però no ho és tant, que és allà on vivim, això té un efecte en la forma doncs, com interaccionem amb la política. I a vegades, allà on vivim, molta gent pensa que pot ser el municipi o pot ser el país. Però no només, sinó que allà on vivim ens referim també al barri, no? La zona on interaccionem més habitualment. I aquesta és la idea, no? I com que hi ha zones diferents, hi ha algunes que són, entre cometes, més bones que d'altres, en el sentit que si tu neixes, interactues i vius en un lloc doncs, que, per exemple, hi ha poc interès per la política, hi ha una concepció de la política negativa... T'influencia, a més a més, negativament, que és més difícil sortir d'aquest espai. Per qui no estigui familiaritzat amb aquest fenomen, què és la segregació i per què es produeix? Bé, la segregació és un concepte molt tècnic, acadèmic, que ve dels estudis urbans i, en certa manera, de la sociologia també, que refereix a, en termes tècnics, a la distribució no aleatòria per l'espai. Sí? Uh-huh. És a dir, si nosaltres anem per una ciutat, com la ciutat de Barcelona, no trobarem el mateix perfil de gent a tot arreu. No? De nou, si jo només us dic que me'n vaig a Pedralbes o que me'n vaig a Ciutat Meridiana, de seguida els nostres caps pensarem en perfils de persones diferents. Són estereotips, la gran majoria d'ells, i els humans doncs, pensem així perquè, de fet, i també ho explico al llibre, és una qüestió que ve de l'evolució, no? Que associem característiques a l'espai. O sigui, som genèrics una mica, Toni. Sí. Tenim tendència a ser genèrics, no? Fent anàlisis genèrics. Però això té les parts bones i dolentes. Nosaltres sempre acostumem a pensar doncs, que l'estereotip és dolent, no? Perquè jo penso doncs, que tots aquells són uns ganduls. Això és un estereotip, no? Negatiu, en aquest cas. Mm-hmm. Però també n'hi ha de positius. De fet, el nostre entorn està ple d'estereotips legalitzats. La pròpia majoria d'edat és un estereotip, no? La nostra societat considerem més o menys, que a partir dels 18 anys es pot conduir, es pot beure alcohol, etc etc. No? Es pot fumar. Es pot fumar, et pots casar, bé, totes aquestes coses. Sí. No? Tot això és un estereotip legalitzat, no? Perquè potser per alguns estan preparats, entre cometes, quan en tenen 21 i altres estan preparats quan tenen 14. No? Sí, sí, clar. Per tant, és un estereotip que ajuda a ordenar una mica la vida. O potser no? Hi ha uns que en tenen 25 i no estan preparats, al revés, no? Sí. I bé, doncs això. La segregació la trobem a tot arreu, en certa mesura, amb diferents graus. No? Aquí la qüestió de fons és en quin punt la segregació genera incentius molt perversos i molt dolents que es queixa una mica la societat, que la fractura. Com politòleg que ets, creus que hi ha més llibertats ara, però més desigualtats socioeconòmiques que fa 30 anys? Uf, té una idea de la pregunta. Sí. Que hi ha més desigualtats econòmiques avui en dia que en el passat, això és força evident. No perquè ho digui jo, sinó perquè la gran majoria d'estudis ho tenim, no? Ens ho diuen. Quan analitzem les sèries de desigualtat, doncs ho veiem, no? El que passa que aquí, i això és important a l'hora de dir-ho, que no és el mateix la desigualtat que la segregació. Perquè una cosa és que hi hagi rics i pobres. Això seria la desigualtat, no? Mm-hmm. Tens molts rics i molts pobres. Desigualtat clàssica. Però potser aquests rics i pobres viuen al mateix lloc, no? I estan barrejats, no? Per exemple, a l'Eixample de Barcelona, tradicionalment, o tal com estava pensat el Pla Cerdà, no? Els rics vivien a la planta de baix, no? Perquè no hi havia ascensors, i després els pobres vivien a dalt, no? Tenia rics i pobres, però estaven barrejats. El que passa que també pots tenir una altra estructura urbana que siguin els rics i pobres separats, que és una mica el que estem anant en els últims anys, o des de fa temps, de fet, ja, que és que els pobres viuen tots junts i envoltats de pobres, i els rics viuen doncs, fora o a uns altres espais. Per tant, una mica el que ve dit llibre és que el que es produeix és sobretot el còctel dolent, diguéssim, és quan es barregen les dues coses, que tens molts rics i molts pobres, sobretot molts pobres, i aquests pobres viuen molt lluny dels rics. Aleshores, el que passa és que l'interès per allò públic es disminueix, no? Perquè
les persones, diguéssim, sobretot per la part alta de la distribució d'ingressos, no tenen interès, diguéssim, en proveir res públic, perquè tenen la sensació que gran part d'aquesta provisió pública se'n va, doncs, cap als pobres. Eh? Estic simplificant, però aquesta seria una mica la idea. I això lliga amb el que em deies de la llibertat. No? Clar, de segregació sempre n'hi haurà, en certa manera. Pot ser més gran o més petita, no? I aquesta separació, vulguis que no, sempre n'hi haurà. Fixa't que si nosaltres mirem el planeta Terra des de dalt, no estem distribuïts aleatòriament per l'espai. No? A l'Antàrtida no viu ningú. No? O allà on fa fred no viu ningú. O allà on fa molta calor no viu ningú. No? Per tant, ja hi ha una certa tendència a ajuntar-nos. Sí. Doncs això passa més o menys a les ciutats. A les ciutats. El que passa, la qüestió és quin grau d'aquesta segregació tolerem com a societat. No? I en el fons això es passa per, no vull dir restringir, però potser modelar la llibertat de. No? Per exemple, si jo decideixo com a persona amb ingressos comprar-me un xalet a fora de la ciutat i després reclamar tots els serveis públics, no? I estic allà jo a la muntanya amb la meva piscina i amb els meus quatre veïns, evidentment, en les nostres societats capitalistes actuals podem triar el lloc on volem viure. Però el que també puc fer com a administració és no permetre la construcció d'aquest habitatge en una primera instància. No? Per tant, fins que no, evidentment, la llibertat de decidir lloc de residència, això no dubto que ho eliminem mai en les societats democràtiques actuals, i en certa manera ja va bé, però, evidentment, les administracions poden fer moltes coses per intentar, reduir els efectes negatius de la segregació. Sí. Dius que la segregació actualment és relativament baixa, però que hi ha signes d'alarma. Creus que la segregació anirà a més en els propers anys? Bé, si hem de veure... Clar, aquí hi ha la versió optimista i la pessimista, no? L'optimista ens diria que si ho comparem amb altres llocs del món, la segregació no tenim... No és molt preocupant. És a dir, és preocupant, però no podríem estar pitjor, per dir-ho així, no? Tots hem anat als Estats Units, al Regne Unit, a països molt segregats, en què tu canvies de carrer, i el món és totalment diferent, no? Per exemple, Nova York, no? Per Nova York és un exemple, no? Que camines, doncs, per una avinguda, tot net, etc, etc, vas a la següent, doncs, és tot brut, el nivell socioeconòmic cau, etc. Allà la segregació és molt més elevada. D'un carrer a l'altre, això, eh? D'un carrer a l'altre, amb la població immigrada es veu molt, no? El típic barri xinès, barri italià, etc, això és segregació, no? Que és que tots viuen junts, etc, no? Òbviament no estic igualant això a problemes negatius, ni molt menys, però allà hi ha una tendència més en fer aquestes bombolles. A casa nostra no hi ha hagut tant aquesta tendència. El que sí que observem en els últims anys és que la gent de la ciutat, sobretot les zones metropolitanes, s'està segregant en el sentit que hi ha una segregació metropolitana. La gent de Barcelona, sobretot, se'n va viure fora de la ciutat de Barcelona i, per tant, la segregació no es produeix tant dins de Barcelona, sinó sobretot a nivell metropolità. No? Per tant, sí que hi ha senyals d'alarma en el sentit que, per una qüestió automàtica, com que no estem tan malament, sempre podem estar pitjor. No? Ja. El que passa que, clar, si això es produirà o no, depèn una mica de les crisis econòmiques que hi haurà, que són uns grans impulsors de segregació. Si encara en venen més, segur. I, sobretot, aquí el gran problema és els preus de l'habitatge, no? Ja. Que són els grans expulsors de persones de llocs concrets i, per tant, els grans creadors de segregació. Ja ho has dit una mica abans, però ara t'ho tornem a preguntar. Què poden fer les administracions públiques per reduir aquesta segregació? Bé, a nivell de polítiques públiques hi ha moltes opcions i aquí els que són experts en polítiques urbanístiques doncs, tenen un ampli ventall de qüestions. No? Clar, aquí hi ha polítiques públiques que són que es poden fer a nivell de curt termini, no? Per exemple, els habitatges socials, curt o mig termini, tu pots fer habitatges socials, pots doncs, intentar que, per exemple, si fas un tema de candent, no? Superilles, intentar evitar les externalitats negatives de se suposen les superilles, com són la gentrificació, no? Que expulsa gent d'aquelles zones perquè els preus pugen. Pots intentar doncs, restringir qüestions, no? Per exemple, no donar tants permisos de construcció d'habitatges en zones aïllades, no? Perquè la gent es faci el seu xalet. Pots millorar les condicions de barris i intentar generar capital social, associacions, empoderar-los, no? Com és el que pretenia el pla de barris, la llei de barris, perdó, famosa, que va fer la Generalitat el 2003 o 2004. I, per tant, coses es poden fer. Passa que aquí, de nou, hi ha
un problema fonamental, que és que actualment a les nostres societats l'habitatge es considera un actiu, no? Un quelcom amb el qual tu hi puguis fer negoci, no? Per tant, això o és, diguéssim, la qüestió de fons. O es canvia o es limita molt, o totes aquestes accions tindran un límit. Perquè fins al punt en el qual doncs, la gent pot vendre, especular amb l'habitatge, per dir-ho en plata, aleshores les administracions tenen un límit en allà. És el que t'anava preguntant també una mica, dintre una mica de forma improvisada, eh? Però clar, Espanya seria un clar exemple de que ha viscut el totxo, entre altres coses, clar. Sí, i hi ha problemes... Quan dius el totxo vol dir l'habitatge, eh? Sí, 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 no? L'habitatge té l'avantatge que té moltes externalitats positives per diferents sectors de la població, perquè hi viuen els fusters, els elèctrics, etcètera, etcètera, però té l'inconvenient que, sobretot, genera incentius perversos, no? Perquè, en certa manera, és economia no productiva, i, sobretot, si es produeix la concentració i la propietat de l'habitatge per part de gent doncs, que no viu al país, aleshores és molt difícil de regular. No? En aquesta ciutat, des d'on parlem ara, doncs, hi ha zones de Barcelona que hi ha tots els blocs de pisos que pertanyen, per exemple, a fons d'inversió, al que vulguis. No? O un sol propietari. No? O un sol propietari. Una família propietària. Sí, o això, una empresa directament, eh? Una empresa que està registrada doncs, a les Bahamas, on sigui, no? En paradisos fiscals. En paradisos fiscals. Llavors, clar, si tot aquell bloc de pisos ja és un bloc de pisos perdut, perquè sí, el destinaràs a habitatge turístic, però la gent d'aquí que hi vol viure, doncs, òbviament, no vol estar envoltada de turistes i determinat tipus de turistes. Per tant, aquella zona ja l'estàs segregant una miqueta. No? Però això, de nou, ho pots limitar. Aquesta idea de no pots fer certes coses des de les administracions és mentida, no? Perquè tu pots establir restriccions, pots augmentar la qualitat dels habitatges, pots evitar desnonaments canviant la llei, etc etc. Per tant, coses se'n poden fer. La qüestió és fins a on arribem. Que hi hagi voluntat política. Efectivament. Què provoca que els ciutadans ens desentenguem d'allò públic? És a dir, què pot provocar? Normalment, bé, com a politòleg, hi ha molts factors que provoquen això. Però relacionat així amb la segregació... De fet, el principal factor que fa que els ciutadans es desentenguin d'allò públic, en el fons, són les crisis, la corrupció, les qüestions negatives relacionades amb la política. La segregació actua com una mena de factor que està a sota, no? I que va erosionant a poc a poc aquests sentiments públics. No? Per què? Doncs imaginem això, un cas d'una ciutat, unes zones que és relativament pobra, socioeconòmicament pobra, que viuen tots juntets, i la comparem a un altre lloc de classe mitjana, per estereotipar. Clar, les administracions públiques normalment estan governades per polítics que venen de la classe mitjana, no? Perquè són els que tenen recursos, o classe alta, sí? Recursos per presentar-se a les eleccions, etc etc. O són classe baixa i després es tornen amb classe mitjana quan estan a la política, que és diferent. No? Cosa que es qüestiona i que es critica molt sempre, no? S'etiqueta molt sempre. En certa manera, clar, és normal, no? Perquè, per sort, la política, bueno, depèn dels llocs, es paga bé, no? Per tant, la gent pot oblidar-se de passar gana, no? I dedicar-se a la política, no? Aleshores, què passa? Doncs que aquí juguen molts motius, però un d'ells són els incentius electorals. Si estàs en l'últim any de legislatura i et queden 100.000 euros per gastar o mig milió d'euros, doncs potser necessiten més les zones pobres, però saps que aquelles zones no votaran tant a les eleccions. No? Aleshores, això genera, en certa manera, uns incentius perversos, que fa que aquelles zones que estan fotudes, per parlar en plata, cada vegada ho estiguin més, perquè si passa un cop, tampoc seria un drama, però la que passa moltes vegades, doncs aquestes externalitats negatives, o aquest xoc negatiu, doncs es veu molt més. La segregació provoca que hi hagi col·lectius que votin menys? Sí, de fet la segregació, com la sobretot quan es combina amb desigualtat, doncs fa que molta gent s'abstingui de la política. Quan dic s'abstingui de la política no només vol dir no votar, vol dir que no ni li interessi, es desconnecta. Que no llegeixi, que no s'informi. Sí, no? Que viu en un món doncs, en què per ells la política és una cosa que fa nosa. Sí? I sí, pot provocar-ho, sí. La immigració afavoreix la segregació? Sí, clar. Un altre fenomen important. Aquest, sí, perquè variable, no? la immigració té normalment les persones que venen al nostre país o qualsevol, per això és bastant universal, té un estatus socioeconòmic més baix, per tant, tampoc es distribueixen aleatòriament, sinó que van a viure doncs, en aquelles zones més pobres. I això fa doncs, que reforcin aquesta dinàmica, en certa manera, poc pro pública que aquella zona concreta té.
Això la immigració per baix, però com parlàvem fa poc fora d'antena, també hi ha una immigració més petita a nivell absolut, que és el que se'n diu la immigració per dalt de la distribució d'ingressos. Això són normalment la gent que treballa formalment, té un contracte fora, no? Nord d'Europa, podríem dir que Suècia, és l'estereotip. Suècia, per exemple, Noruega, sí. Holanda, no? Països així. La qual cosa vol dir sous sud-europeus, perdó, nord-europeus, però viuen aquí. No? Sous molt alts. Sous elevadíssims, comparat amb el que la gent cobra aquí, i s'instal·len aquí i normalment, de fet, no necessiten ni el català ni el castellà, ho tenen tota la vida en anglès, i paguen menys impostos. Clar, que en siguin pocs no té un impacte important, però que en són molts, no?, poden generar aquests efectes també perversos, pujant els lloguers, expulsant a certa gent d'unes zones concretes, etc. Val, perquè aquesta gent viu en hotels. Bé, en hotels o en llocs de lloguer, o es compren propietats. Hi ha gent que es compra directament a la propietat i no cal que visquin aquí tot l'any per generar aquests efectes negatius. Poden comprar, jo, de fet, he conegut casos de gent que treballa a Alemanya a mig any i després l'altre mig any ve cap aquí. Té un nom, això? Ho has dit abans? Bé, no són els expats, sí. Expats, no? Són la gent que té... Que de fet, no són immigrants, en el fons, però són gent que té contracte laboral fora i treballa aquí. I treballa aquí. Quines són les variables principals que potencien més la segregació? Bé, n'hi ha moltes. Una de les principals és la desigualtat econòmica. Perquè per qüestions automàtiques, si tu tens un país en el que més o menys tothom té els mateixos ingressos, doncs pot haver-hi segregació, però serà per una altra variable que no sigui la desigualtat. No? Per tant, la que hi ha més desigualtat, doncs aquesta tendència a la segregació augmenta. L'altra variable que és molt important és la qualitat del teixit urbà, que també afecta. No? Si tu mantens zones molt degradades, el que provocarà és que doncs, certa classe social, és a dir, la mitja i l'alta, no voldrà viure en aquelles zones. No? I que, per tant, la gent se segregarà per baix, però també per dalt. No? Per posar un exemple, Barcelona, Nou Barris, per dir, i Pedralbes, no? Per exemple. Sí, o per posar un exemple al revés, a molts municipis del nostre país, sobretot amb l'arribada dels primers ajuntaments democràtics, etc., una de les coses que van fer molts ajuntaments als anys 80 i anys 90, fins i tot, és millorar les condicions de vida de tots aquests barris que havien crescut sense planificació i una mica de forma bèstia en les superfícies de fora dels llocs tradicionals dels entorns urbans, no? De la perifèria, diguéssim, de les zones urbanes. I això desagrega, és a dir, fa al revés, no? Perquè molts d'aquests llocs, de fet, eren zones on no estaven ni asfaltades, no? I, per tant, millores la qualitat de vida i els treus l'estigma de que aquella zona és bruta, lletja, perillosa i afegeixi totes les característiques. I llavors van a viure allà. I llavors molta gent, potser immediatament no hi va viure, però com a mínim els estàs dient que és una zona que està millorant, no? I a curt, mig termini, doncs els incentius, potser no per anar-hi a viure, però per anar-hi a aprendre alguna cosa, etcètera, existeixen, són més elevats. Toni, tu ets de Mataró. Efectivament, sí. A Mataró existeix aquesta segregació? Sí, clar, i tant. Sí. A Mataró, com la gran majoria de les ciutats metropolitanes del nostre país, doncs hi ha una divisió entre el centre, diguéssim, de tota la vida i la perifèria, tot i que, doncs, molt menys que en altres èpoques, evidentment, malgrat que ningú ho hagi mirat quantitativament, Mataró, però aquesta és la meva intuïció, i després hi ha moltes zones de barreja. És a dir, Mataró no hi ha dos o tres Matarons, hi ha una ciutat, el que passa que la gent interacciona més en algunes zones, com a tot arreu, com a Sabadell, Terrassa, Granollers, etc. I llavors hi ha zones més concretes, alguns mons més separats, però després algunes zones de frontera on hi ha més barreja. I ja per acabar, amb l'arribada de les noves tecnologies com la digitalització, la intel·ligència artificial, la robotització, aquestes tecnologies poden afavorir i generar més segregació? Bé, això és una gran pregunta. De fet, no cal especular gaire, perquè això de poden afavorir, ja ho estem veient, que són el fenomen dels expats que dèiem abans. No? Amb la pandèmia, doncs, molta gent ha après que pot treballar des de qualsevol punt del món. Bé, qualsevol potser no tant, perquè encara s'està més o menys a la mateixa franja horària a l'hora de fer reunions. Però que pots estar més o menys allà on vulguis i sempre quan internet et vagi bé, doncs ho pots fer, no? I sempre quan tinguis el permís
del jefe, no? Clar, això, si la tecnologia doncs avança més, encara ho veurem més, no? Tot i que jo crec que té un límit, I només depèn en algunes professions, en el fons els éssers humans són persones que encara els agrada el contacte. Fixa't que des que des que la part dura de la pandèmia es va reduir, les empreses, els treballadors, potser no van tant a l'oficina com acostumaven a anar, però encara hi van, no? Clar, si vas un cop, dos a la setmana o tres, doncs no pots estar a l'altra punta del món, sinó tornaràs boig agafant avions, no? Clar. Si arribarem en un món en què tot 100% és online, jo dubto que ens hi acostem, sinó que el que... Però és una especulació absoluta, sinó que el que anirem veient és aquest món més intermedi en el que, en funció del sector, doncs es permet més flexibilitat. Clar, que totes aquestes tecnologies serà interessant veure el procés de transició, perquè si diuen que la intel·ligència artificial pot destruir molts llocs de treball, tot un col·lectiu de gent es quedarà sense feina. I què es farà amb aquesta gent? De fet, pot passar fins i tot l'efecte contrari, que és que, com que hi ha certes feines que farà, tot i que encara no ve del tot, la intel·ligència artificial, això provoqui que el contacte personal encara es valori més. No? Perquè tu no te'n fiaràs d'algú que està a l'altra punta del món, sinó que d'algú que t'ho vingui a explicar, no? I que, val, d'acord, només veuràs un cop o dos a la setmana, però que tindràs confiança perquè t'ho explicarà i et dirà què ha fet, etcètera, etcètera. Però bé, això ho veurem, perquè potser avança tant que ens destrossa tots, fins i tot els politòlegs, qui sap. I acabo l'última, Toni. Com a politòleg que ets, creus que avançarà molt ràpid això de les noves tecnològiques? Perquè ara ja ho comencem a veure, La intel·ligència artificial. Jo no sóc expert en tecnologies. No, el que sí que és important, i ja sé que no responc la pregunta, però com que ens escoltaran alguns col·legiats, tot el tema de la qüestió d'anàlisi de dades i la qüestió d'analítica de dades, ciència de dades, cada vegada és més important. I sí que és cert que, i aquests dies que precisament he estat en procés de selecció, puja una nova generació que en sap molt i que encara n'haurà de saber més i que sí que ha fet un salt qualitatiu amb el que teníem abans. Ara només espero, diguéssim, que el mercat laboral no els tracti tan malament com ens va tractar nosaltres i que puguin trobar feines en el país, que no se'ls expulsi i, a més, amb sous dignes. I es puguin emancipar abans, no? Perquè això és un problema també social. Sí, totalment. Molt bé, com dèiem a l'inici d'aquest programa, just ahir diumenge vam celebrar Sant Jordi, un dia tradicionalment dedicat a la lectura i és el dia en el que es venen més llibres de l'any. Avui hem parlat del llibre del Toni Rodon, Quan el teu veí és diferent, la relació entre la segregació i el capital social. I us animem a totes i a tots a llegir-lo. Un estudi, més aviat, com deia el Toni, més que un llibre, on es profunditza sobre la segregació, un problema social a tenir en compte per tots aquells politòlegs, politòlogues, sociòlegs i sociòlogues que fa que hi hagi desigualtats socials en el conjunt de la nostra societat. Ho deixem aquí. Gràcies, Toni Rodon. Bona tarda. Que vagi molt bé. Ens veiem més endavant. Adéu-siau. Gràcies també al Santi Barrientes i al Joan Massana per estar al control tècnic, al Colpis i a la Montse Ortigosa per estar a la producció i a la redacció. Qui us ha parlat, l'Aran Soler. Tornarem aviat amb una altra edició de La mirada del Colpis. Adéu-siau, bona setmana i bona ràdio.